Volem que el dret a la salut sigui un dret universal per totes les persones, independentment de l'origen o de la seva situació administrativa. Estem en contra del Reial Decret que impedeix l'atenció sanitària a persones migrades en situació irregular. És una malaltia que a data d'avui comporta greus problemes d'estigma i discriminació per a les persones infectades. És una malaltia on la prevenció és vital, però continua havent-se de justificar pel fet de tenir a veure amb les nostres sexualitats. Una malaltia que cal atendre des del respecte amb majúscules dels drets humans de totes les persones. El finançament que des del govern central es destinava a les comunitats autònomes s'ha reduït en un 100%. El futur del VIH, un increment en el nombre d'infeccions pel VIH i d'altres infeccions de transmissió sexual degut a la manca de recolzament als programes i projectes relacionats amb la prevenció. Volem denunciar la desatenció que el VIH-Sida ha estat tenint al llarg de tot aquest any en l'estat espanyol. Ha estat un any dur. No esperem un nou any més tranquil, però seguirem lluitant contra el VIH-Sida i en favor dels drets de les persones. La prevenció, sí, funciona. Mentre calgui, seguirem allà exigint, cridant, menys retallades, menys excuses, més drets.